Avui ens visita l'Ivan Vila. Molt bon dia, Ivan. Molt bon dia, què tal? Benvingut, com sempre. Moltes gràcies. Estem de renovació d'executives, en aquest cas, com deia, la local i la comarcal. En el teu cas, doncs, ets el nou president de Junts a la comarca, amb el suport unànime de la militància, que això doncs, sempre s'agraeix. Per tant, s'obre una nova etapa. El partit, parlem de la comarca, primer, ara vindrem cap aquí a Rubí. S'obre una nova etapa i deixa'm agrair primer de tots als militants que ens han fet confiança, com tu deies, amb un ampli suport i una àmplia participació, i des de Junts per Catalunya teníem molt clar que per afrontar els nous reptes i la nova etapa que comença en aquest nou any, doncs calia renovar aquesta executiva comarcal, i deixa'm recalcar també de la importància que en aquesta executiva comarcal doncs, tingui aquest pes tan important per Rubí, que d'això demostra i ens facilita també la feina des de l'equip local. Aquesta nova etapa amb un equip, com deia, totalment renovat, amb gent amb una àmplia experiència tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic, amb una àmplia representació territorial, que per això nosaltres, quan estàvem preparant aquesta candidatura, era una de les línies vermelles, no? Doncs que tots els municipis que conformen la nostra comarca estiguessin representats en aquesta candidatura, i així ha sigut, i per tant estem molt orgullosos i molt contents. Parlaves de reptes de la comarca. Evidentment, reptes té tothom, però a la nostra comarca, el Vallès Occidental, doncs tenim temes pendents. Només citaré, per exemple, en infraestructures. Aquests dies també s'ha parlat molt de la Ronda Nord, no? S'inaugurava un tram fa un parell de setmanes, si no m'equivoco. Ens queden encara alguns trams. Per posar només un exemple, en infraestructures, quins reptes us poseu per la comarca? Nosaltres també un dels objectius que teníem com a nova executiva comarcal era enfortir aquest discurs i aquest relat comarcal. Una de les primeres coses que posarem en marxa, de fet tenim la primera reunió com a executiva comarcal demà dimarts, i el que els hi proposaré a la resta de l'equip és començar a organitzar aquests actes sectorials per posar-nos a disposició de tots els nostres equips locals i veure quins són els reptes i quins són els temes importants que cal destacar com a comarca. I per tant, doncs, començarem amb un acte sectorial sobre sequera, que també és un dels temes importants que estem vivint com a país, i el que et deia, no? Doncs, començarem a teixir aquestes complicitats amb els equips locals per construir aquest relat i aquest discurs comarcal que necessitarem per afrontar els pròxims comicis electorals que tenim a tocar. Parlaves de la sequera, que les restriccions a aquesta fase d'emergència en la que estem afecten molt a la nostra comarca. És una comarca molt industrial, no només la nostra ciutat, sinó la resta de poblacions que formen part de la comarca. Per tant, una de les restriccions bàsiques afecta a la indústria, i entenc que per això doncs una miqueta heu començat per aquí, no? Per Exacte, la sequera. comencem per aquest gran tema, perquè és un dels temes que tindrem que afrontar aquest estiu. Tindrem un estiu molt complicat si no plou, i totes les previsions indiquen que així serà, i per tant doncs, hem de donar eines als nostres municipis perquè puguin teixir aquest relat i aquest discurs per poder afrontar cadascun al seu municipi doncs, tot el que afecti amb el tema de la sequera, perquè des de Junts per Catalunya, quan formàvem part del govern, vam deixar tot un seguit d'infraestructures preparades perquè, arribat al cas de que ens trobéssim en aquesta situació, doncs les coses no fossin tan difícils com som ara, però malauradament el govern de la Generalitat va deixar en un calaix totes aquestes inversions i aquests projectes que havíem deixat enllestits, i ara ens trobem en una situació molt preocupant. A banda del que és la sequera, que deies que serà el primer tema que tractareu, teniu alguna mena de llistat de pròxims temes, pròximes trobades sectorials? Sí, la Ronda Nord n'és una altra. De fet, tenim una trobada a nivell de les dues comarques, perquè nosaltres com a partit tenim la comarca dividida, el Vallès Occidental Terrassa i el Vallès Occidental Sabadell, i el dia 4 de març farem una primera trobada entre les dues executives, tots els càrrecs electes de les dues comarques i membres de les executives locals de les dues comarques, per afrontar el tema de la Ronda Nord i com podem apretar el govern de la Generalitat, perquè fins ara, durant aquests anys, només s'han construït 6,5 o 6,7 quilòmetres, que ha costat una milionada, i el que s'ha de fer és desplegar com a mínim fins a Castellar del Vallès, perquè per dinamitzar tot el tema industrial, el sector econòmic, és molt important aquesta infraestructura. Ens hem referit a la comarca. Parlem ara de l'executiva de la nostra ciutat. L'Elvira Guerrero és la nova presidenta. Recordem que ja anava de número 2 a la llista de Junts
a les passades eleccions municipals, que sembla que hagin passat jo que sé quants anys, però van ser al maig de fa poc. També et preguntaré pels objectius de la nostra ciutat, perquè l'Elvira Guerrero, insistim, és la nova presidenta, però tu ets el portaveu de la formació aquí a la nostra ciutat. Correcte, doncs després de les eleccions municipals era molt important reforçar l'estructura interna del partit i també m'agradaria posar en valor les noves incorporacions que hi ha a l'executiva local, perquè membres independents, com era el cas de l'Elvira Guerrero o el Manel Bamala, doncs comencen a formar part del partit, de la vida diària del partit i formen part d'un pes molt important de l'executiva local. Nosaltres també volíem donar una mica de marge al nou govern sortint de les eleccions municipals, perquè entenem que també tot govern mereix aquests mesos de confiança, però malauradament veiem que és com el dia de la marmota, tornem a estar en el mateix punt que estàvem abans de les eleccions municipals. Aquí tenim un govern municipal que no cuida la ciutat, aquesta ciutat no avança, continua sent una ciutat gris, una ciutat trista, una ciutat amb problemes greus de seguretat i per tant necessitaven reforçar l'estructura interna per començar a treballar i a seguir explicant, que no ho hem deixat de fer, però seguir explicant el projecte de Junts per Catalunya que tenim aquí a la ciutat, que és un projecte molt participatiu, un projecte en positiu, un projecte obert, un projecte fort, perquè al final Junts per Catalunya portem en l'ADN la política municipalista i amb l'Elvira Guerrero al davant, que també deixa'm que li agraeixi aquest pas important, perquè tampoc no és fàcil compaginar la teva feina del dia a dia amb la feina que comporta estar al capdavant d'un partit en una ciutat com és la de Rubí. Parlaves que la ciutat és trista, que li falta inversió. Serien aquestes les prioritats per la nova executiva de Junts per Rubí? Bé, és que malauradament la ciutat té moltes prioritats, perquè no funciona en cap àmbit. Les entitats no se senten acompanyades, tenim problemes d'habitatge, tenim problemes d'espai urbà, d'albert urbà, cada dia desapareixen més arbres de la nostra ciutat. Per tant, són molt els reptes que tenim com a ciutat i que els anirem abordant a poc, i mica en mica, com vam fer abans de les eleccions municipals, i ho seguirem fent a partir d'ara. Ara començarem una altra ronda de trobades amb totes les entitats de la ciutat, com així ho vam fer en el seu moment, i els explicàvem quan ens reuníem durant els mesos previs a les eleccions municipals que nosaltres no ens reuníem amb ells per un afer electoralista, sinó que volíem teixir aquesta complicitat i portar aquestes reunions en el dia a dia en els propers anys, i així ho farem a partir d'ara, tornant a fer aquesta ronda de visites a les entitats i associacions de veïns de tota la ciutat perquè ens expliquin les problemàtiques que tenen i per posar-nos a disposició de cadascun d'ells per poder-los ajudar en el que calgui. I suposo que abans de començar a parlar d'altres temes de més de caràcter d'actualitat, suposo que també una executiva encaminada, lògicament, a preparar-se, encara que quedi molt, per les eleccions municipals de 2027, que el temps passa volant. Bé, és el punt número 1 d'aquesta executiva local. Al final, és això, no? Doncs l'executiva aquesta local es renova amb la mirada posada a les eleccions municipals del 2027. La campanya de les eleccions municipals del 2027 es comença un cop acabades les eleccions municipals del 2023. Això ja dèiem que et comentava, no? Que volíem deixar una mica de marge a aquest nou govern municipal per veure si espavilava, però vist que no és així, doncs nosaltres posem la directa i ens posem a disposició de la ciutat per treballar en el que calgui. I a més, a banda d'aquestes, en tenim unes de molt importants en qüestió d'un any, al febrer del 2025. Si no és que s'avancessin, en principi el president Pere Aragonès ha dit que no, per tant s'esgotaria la legislatura, per tant seran al febrer del 2025, tindrem les eleccions catalanes amb algunes enquestes que diuen que hi ha força empats entre diferents partits, no? I per tant seran unes eleccions interessants. Bé, la paraula del president Aragonès deixa'm que la posi en dubte, perquè ja sabem que un dia diuen una cosa i l'endemà en diuen una altra. El projecte d'Esquerra Republicana a la Generalitat és un projecte esgotat, és un govern en minoria, és un govern que no sap gestionar, que no sap portar el dia a dia del país, i per tant és necessari que hi hagi un relleu com més aviat possible i que Junts per Catalunya jugarà un paper clau a la governabilitat del país
en els propers comicis electorals, perquè Junts per Catalunya som un partit fort, som un partit de govern, som el partit de la bona gestió, som el partit de la independència i per tant jo crec que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya això ho tenen molt clar i vist el resultat del govern del president Aragonès necessitem més que mai un govern amb Junts per Catalunya al davant. Doncs mira, ara precisament estem en plenes negociacions per poder tenir pressupost, parlo de Catalunya, pressupost català per aquest any 2024. Hem estat llegint i escoltant en aquests darrers dies declaracions del PSC, de Salvador Illa, dels comuns també, de la Jéssica Albiach, parlant per exemple del Hard Rock, que sembla que està al centre una mica de les negociacions. També, òbviament, està Esquerra Republicana, el govern català, parlant amb Junts. No sé com acabarà, no sé qui recolzarà finalment aquests pressupostos, però sembla indicar que seria el PSC i en Comuns en principi. Sembla. Bé, ja veurem com acaba. Sembla, i és, perquè és l'estratègia d'Esquerra Republicana és una estratègia molt clara. Ho veiem també a Rubí, que són la crossa del PSC, ho hem viscut a les diputacions, ho hem viscut al Congrés dels Diputats. El president Aragonès obre vies de diàleg on no les ha d'obrir. Per tant, tenim molt clar que el president Aragonès, el seu soci prioritari és el Partit Socialista de Catalunya. Ells teixeixen aliances amb el Partit Socialista més espanyolista de la història i sembla ser que és ben clar que també aquest és la línia de futur que ells plantegen. També cal tenir-ho clar, un cop s'aprovin les eleccions al Parlament de Catalunya, qui serà el possible soci majoritari d'Esquerra Republicana. Per tant, com a Junts per Catalunya, com et deia, ens teixim com a alternativa i som l'aposta més fiable perquè aquesta Catalunya avanci, per tenir una Catalunya forta, per tenir una Catalunya potent i per tenir una Catalunya independent. Parlàvem d'aquestes negociacions obertes sobre el pressupost, però en tenim unes altres també d'obertes, en aquest cas sobre la proposició de la llei d'amnistia. S'ha de tornar a parlar, s'ha de tornar a votar aquesta llei al Congrés dels Diputats. Recordem que la vostra formació finalment veu votar que no. En la darrera sessió es va presentar aquesta proposició de llei. La veritat és que no sabem gaire cosa de les negociacions que s'estan fent aquests dies, però sí que podem entreveure que igual no s'estan acostant gaire les posicions per les poques coses que se saben. Bé, nosaltres teníem molt clar que la llei d'amnistia tenia que vestir-se en dos grans eixos, i és una, que inclogués a tothom i la segona, que fos d'aplicació immediata. Llavors, aquests dos grans objectius no es complien en el moment de presentació i de votació de la llei d'amnistia fa unes setmanes, per tant ens vam emplaçar a seguir negociant. Jo tinc total confiança en els equips negociadors de Junts per Catalunya, liderats per la Míriam Nogueras i el secretari general Jordi Turull. El secretisme és absolut, com bé sabeu, ja va passar en la negociació d'investidura, per tant esperem a veure què passa en les properes setmanes, però nosaltres la línia vermella en el seu moment era aquesta, perquè no podem deixar ningú enrere. Altres tenen altres prioritats, però nosaltres no és aquesta. Doncs Ivan Vila, nou president de Junts al Vallès Occidental i portaveu de Junts Rubí, moltíssimes gràcies com sempre per venir a Ràdio Rubí a explicar-nos totes aquestes coses i doncs ens emplacem a pròximes entrevistes i pròximes trobades amb totes aquestes dates que ens has donat, de la sequera, de la Ronda Nord. Tenim temes. Tenim temes. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Ivan, una abraçada.